Hey, hola a tothom, sóc l'Andur, benvinguts a un nou vídeo de Last for Darkness. Acabem de patir el primer ensurt, un pèl important. Sé que darrere hi ha un tio que ens vol fer mal. No sé quin tipus de mal ens vol fer, però ens vol fer mal. Seguim l'aventura, no sé si anem per l'episodi 6 o el 7, no ho sé. Però vaja, som-hi. El tio està aquí darrere. Está aquí a la pudrid. Let's see. Me estoy embogint. Espero que vaya cap allà. ¿Qué me paso por aquí? Shit, ¿en serio? T'has vuelto loco. Ah, bueno, no es que me hagi pillat, sino que he pillat. Bueno, he pillat, he tornat boig. Com ell, crec. Aviam, per on seguim, en aquest cas? No gaire lluny, sisplau. Hola, torno a estar aquí amb tots vosaltres. Val, si està escrivint al mòbil, molt bé, m'han despistat una mica. Tot i que, aviam, com puc passar per aquí sense que aquest tio aquest em vegi? Entenc que no serveix per res la màscara en aquest cas, perquè no sé on està ara mateix. On està el tio aquest? Hòstia puta, per què collons? Què fots, tio? Ah, shit. Per aquí, oi? Tota la màscara. Ah, shit. M'he mort. No sé què he de fer, en aquest cas. Però vaja. A menys, m'he pogut posar la màscara i seguir corrent. I he tocat una cosa, jo es podia tocar, no sé en quin sentit sabés tocar-ho, però ho tocaré un altre cop, per si un cas. Però aquest tio m'ha agafat d'ensurt. Per tant, ara... Està mal aquí darrere, el crec, eh? Som-hi! Corre! Foto la màscara, per si un cas. És per si un cas. Vale, ja està. És un portal. Està bé. Calma. Amanda, ets tu? Amanda, it's you, isn't it? I can't believe it. I can't believe what's happening here. Please tell me I've gone insane. It's me. But we need to stay calm. Keep it together. Baby, tell me. Why? Why are you here? Why didn't you let anyone know? The cops have been fucking searching for you. Do you understand that? Tell me. I've been kidnapped. You could have escaped. We could have made it. And even if they got me first... They didn't say they would kill you. They threatened to kill the baby. What? What are you? That son of a bitch said he would kill the baby, Jonathan. Our boy. When they kidnapped me, I was pregnant. I gave birth in this fucking mansion. I don't know. Listen, we don't have much time. That's why I brought you here. Claramente. The ritual is our best chance of getting our baby back. I cannot do that. I must help Willard all the time. But I managed to get some information. The room with a crown symbol. That's where he keeps him. You have to find our son and escape. I'll join you later. Willard.
The owner? It was him? He was behind all of it? I've gotta go. Our baby. In the room with the crown symbol, remember? Be careful. If something happens to you, I'll never be able to forgive myself. Amanda. It's a trap. Es nota molt, crec. The owner of the manor. A man who entered our lives and turned it into something grotesque. If it hadn't been for him, I would have been with Amanda all that time. And I would be a father. I don't really know who Willard Yelverton is. I only know he brings evil, and he has now breathed it into me. Maybe he just found out that I have a child. I should be filled with love, but all I feel is pure, growing hatred. Burning inside me, delightfully like poison. It's a trap, molt clar, tio. Però anem avançant, aviam què és el que ens ofereixen. La sombra del dios lujurioso. Molt bé. Seguim, va. D'acord, m'agrada més aquesta part, la part de mansió. L'altra no tant. Ui. Sabem qui és, oi? Hòstia, aquí hi ha tots els noms, tio. Deu ser els crèdits. Potser són els crèdits. Forma de ficar els crèdits. Molt bé. Seguim. Abans que salti la censura. Oh, la dona. Ah, vaja. D'acord. Benedict. Perfecte. Suïcidi. La flor de l'Alís, que és un símbol clàssic de cavalleria. Ai, la portada està allà. 2 years in music school were a nightmare. Yeah, great time for memories. No sé si hi ha alguna cosa que tens aquí per... per mirar. Oh, una tita. Collons, col·lega. Ja està, no hi ha res més. Val. D'acord, doncs res, seguirem l'aventura. Aviam, cap on ens porta. Cap aquí no. Cap aquí no vull anar-hi. Entenc que vull travessar això cap allà. Molt bé. Imatges que estan ben fetes. Això és famós, això em sona molt. Però aquí hi ha pasta, suposo que podrien comprar-s'ho també. Bloqueado, una porta secreta. No gaire secreta, però... D'acord, hola. Segur que t'he vist en altres circumstàncies. Creation is an act of God. Who is God, then, if not the creators of this world? Let us take a look around once again and ask a question. Who creates this world? Who retrieves order from chaos? Is God and human not the same answer? What if what we understand as order is in truth chaos? What if reason is madness, artistic beauty? És interessant també aquest nivell de detall que està ordenat per ordre alfabètic. Altres jocs això no ho posarien. Ho posarien sempre amb la mateixa textura.
I aquest cas, a menys ordenen, so està bé, és guai. Aquesta habitació és xula, també. Oh, shit! Adéu meu! No mireu, canalla! Encara està la tia aquella parlant allà. Això està tancat, hi ha moltes... Crown symbol. This is the room Amanda mentioned. Is my child really there? This is madness. No, this is... Esparta està tancat. Aquesta està il·luminada. Ah, espera't, que això fa soroll. No puc tocar res, només puc obrir. Bueno. Tancat. Tancat. Més persones. Recent events have shown errors in the foundation of our association's general idea. A change should come. We have all seen that whatever happens to our comrades can be called, well, anything but bliss. Human biology has not suited that creatures of Lustigar, where Willard Yelverton sees change and eternal delight. Lies only senseless death. Do you realize what you are saying is heresy? You are undermining the very idea of this cult's existence. If you want to die, you're free to do so. But I'm not going to. Instead of looking for paradise, we can create it here. And you know it. We have created it many times. And so many times we have enjoyed its vices. D'acord, anem a veure coses xules, eh? Una geisha, esperma... Estic buscant què fer en aquest moment. Ah, mira, es pot obrir la porta. Una cuina. La cuina és maca, també. Què fotria jo amb aquesta cuina, saps? Uau. D'acord. Torna al teu lloc. Aquesta habitació no serveix per res, crec. Els fogons... No estaria mal, no? Poder tenir una arma. Menys una arma. Guai. What now? Your moves are so faulty, so clumsy. How mutilated your soul must be. Guai. Leave the guests alone. No. If you're looking for someone to play with, perhaps I could be of use. No. I'm sorry. No. Oh, please. Please. Carai, tu, quin... Quin mal geni, no? Ja m'obriré jo la porta, gràcies. Això crec que és nou. Ah, shit. Anda. No hi ha quatre xifres, hauria de ser fàcil de resoldre-ho. Ja. Comencem. Per aquest. He donat tota la volta, ja és igual. Ai, Déu. Segur que hi ha una altra forma de descobrir el número 1. Mira que és fàcil. Això ja ho havia fet, molt bé, Arandur. Espera, m'estic liant una mica. Formes, eh? Però... Ja hi estic posat.
És aquest. 4 o 3. Molt bé. Ah, collons. Estupidesa. Strong magnet. This might be of use. Mola. No sé per què vull això, però... Bueno, doncs au, ja està. Seguim. A veure si puc sortir ja. The magnet is strong enough to move the lock. Que li manes només per sortir, no és per res més. No entenc per què estan pilotes. Per què estic boig? Guai. És a dir, estic boig només en aquella zona. Bueno, està bé. Què hi farem? Aquesta habitació ja l'havia vist abans. Allà hi havia dues persones que miraven. Tot i que, mira, hi ha una porta oberta. Que abans no hi era. D'acord, hi ha una puta merda de cosa per marxar cap allà. Vull agafar una arma. Però vaja. Another portal. I don't know if going in there is a good idea. No és bona idea, però ja s'entra. Sortiràs a un altre lloc. De moment no pots anar enlloc més, o sigui que... Juga-te-la. Hòstia, santa. Spirit. Ara la idea és ficar i treure. La màscara. Per si queda clar, eh? O per si no queda clar. Ah, puta de dos. Corre una mica. Ai, merda, gent. Bueno. D'acord. No sé si volen dir alguna cosa aquestes lletres, però... Com que no ho puc agafar, més o menys una idea igual. No puc ni agafar, ni canviar, ni... No es puc mirar. I made it. This should be the baby's room. Where's the baby? Hi ha un cofre. Banyera. Hòstia, que creepy, tio. My child. Why is there a scar on its face? What the fuck did they do? Oh. Someone wrote a few notes on this piece of paper. I saw a piano in Willard's room. Oh, could this be connected? Que maco tot. Però jo necessito obrir aquesta cosa. No puc moure ni res. The crib is empty. What now? Doncs el piano és la clau, de moment. Per tant, tirem cap aquí. Hi ha hagut un paron aquí de... bloqueado. Fills de sa puta mare. I ara què? Bueno, pues tiro. Anem pels 20 minuts, eh? Ara segur que hi ha monstres i merdes que caldrà creuar. Sisplau.
plau, deixa'm passar per aquí. Sense haver de patir massa per les conseqüències. Mira, està tancat, fills de cabrons. Està tancat, no puc passar. I ara què? I ara què? Fuc. No puc clicar res, no, aquí? A saber si per... per algo. Crec que no. Doncs apa. Hauré de tornar a creuar la... tal aquest, aviam si puc passar per allà. I potser m'he deixat coses per agafar o alguna cosa. No ho sé. No ho sé, no ho sé. Veurem. No està aquí, molt bé. Ah, hi ha unes claus. Hi ha unes claus. Mira la porta aquesta. D'acord. Molt bé, doncs companys, companyes, deixem aquí el vídeo. Crec que podrem sortir per la porta, darrere la porta hi haurà més misèria i coses. Joder, està ple de números aquí, semblen... 2-5, 2-5. Doncs això. Espero que us estigui agradant la sèrie, els episodis, com ho faig també, com ho explico. I ja sabeu, si us ha agradat prou, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada maco, deixeu comentaris, us podeu subscriure també si voleu, que val la pena al canal, i fins una altra. Adeu.